més enllà de les coses, com una pau, com una gran i molt difícil veritat, com una tèbia sensació allunyada de tot, del tremolar superficial d'una visió, de l'entusiasme passatger, i encara així se'ns fa molt important aquest color del sol, aquesta calma de primera hora de la tarda, aquest petit soroll del brancatge que mou l'aire subtil, més sentit i mai fet aparença, i l'amor ignorat tal vegada sota una realitat que enganya fortament. Així se'ns fa present dins la diversitat, dins la frivolitat del món que viu, dins la comunitat on ens sentim, sobretot des de les cambres de treball, germans amb un mateix destí, aquell sentit inabastable a la primera ullada, aquella gran necessitat d'oferir el nostre amor,